Hola, sóc Amàlia Garrigós i vos convide de part de la Lira Castellonera a la gala de presentació del llibre Els anells ingràvids. Serà el proper 20 de desembre a les 7 de la vesprada. Jo hi aniré perquè el llibre és fruit de 2 anys intensos de treball molt il·lusionants. És el testimoni d'una llavor filantròpica, de compromís amb el vostre poble i és un record únic i inoblidable. Perquè no tots els dies una banda de música pot viatjar fins a Àsia, fins a Corea del Sud, per a participar en un dels certàmens internacionals més importants del món. Podeu adquirir un exemplar i així disfrutareu, gaudireu molt de la màgia de la lira castellonera. Atenció, perquè ara en 69 paraules farem un resum del que vol dir els anells ingràvids. Jo estic desitjant llegir-lo. Vos esperem. Al·lucinant. Especial. Meravellós. Conmovedor. Esplèndid. Éxitos. Inspirador. Alegria. Bonic. Refrescant. Mecenatge. Aplaudiments. Intergeneracional. Altruista. Captivador. Emocionant. Arriscat. Brillant. Divertit. Reencontre. Atrevit. Emotiu. Enèrgic. Cultural. Exòtic. Fascinant. Gratificant. Herois. Heroïnes. Increïble. Genial. Estimulant. Extraordinari. Intens. Comunitari. Fantàstic. Curiós. Determinant. Inoblidable. Nostre. Interessant. Compromís. Decisiu. Excepcional. Complet. Màgic. Memorable. Musical. Sinergi. Propi. Sorprenent. Immillorable. Valuós. Solidari. Vibrant. Inimaginable. Singular. Únic. Irrepetible. Magnífic. Original. Mira. Autèntic. Privilegi. Anells. Ingràvits. Lira. Castellonera.